de Nicolau Borràs, a Pauline Laporta. Del renaixement quatrecentista al postcubisme. Del cap de Sant Pere al desenvolupament i obertura del cercle. 5 segles d'art, 5 segles d'història. Un periple que s'alberga entre les parets d'un museu, el Mubaj d'Alacant. En el segle XIX, la Diputació Provincial d'Alacant inicia una col·lecció d'obres destinades a un futur museu, un espai capaç de compendiar la intensa història artística de la província d'Alacant. La idea cristal·litza el 2001, amb la recuperació d'un esplèndid edifici, el Palau de Lumiares. Mostra de la millor arquitectura barroca del segle XVIII. Dotar aquesta col·lecció artística d'unes condicions de conservació adequades a la seva naturalesa va ser primordial en un projecte encarregat a l'equip d'arquitectes de la Diputació. Hi van prevaldre tots els requisits tècnics perquè les obres estigueren assegurades en el temps. El criteri d'ordre cronològic que se segueix al Mubaj permet al visitant seguir l'evolució de les arts plàstiques alacantines des del segle XVI fins a mitjans del segle XX. I també l'esdevenir polític, cultural, social, els hàbits religiosos o la manera d'ésser dels alacantins durant 5 segles. L'ordre de presentació respon a un rigorós criteri històric que comença per les obres més antigues que posseix el Mubaj. Aquesta secció no és la més destacada pel nombre i qualitat dels exemplars exhibits, tot i que s'hi han pogut incorporar recentment a la col·lecció peces interessants del segle XVI i XVII que ajuden a completar llacunes que encara resulten evidents. Com a precedent de l'art d'aquests 2 segles, el Mubaj guarda un valuosíssim quadre, La Crucifixió, obra de Roderic d'Osona el Vell, autor imprescindible del renaixement quatrecentista valencià. De Nicolau Borràs, pintor nascut a Cocentaina el 1530, podem contemplar-ne 2 pintures al tremp sobre taula, Sant Vicent Màrtir i Sant Llorenç Màrtir. Obres de petit format que potser formaren part d'un retaule no conservat en conjunt. De Cristòfol Llorenç, un altre notable pintor alacantí del XVI, se'n guarda una bella obra, Sant Joan i Sant Josep amb el xiquet. Pintura al tremp i a l'ou sobre taula de pi. Quant al segle XVII, a les parets del Mubaj s'exhibeix un impagable oli sobre taula atribuït a l'escola de Francesc Ribalta, El cap de Sant Pere. Aquesta pintura mostra el rostre envellit de Sant Pere amb llargues barbes i ulls en transposició mirant al cel. 1600 va ser l'any de naixement del pintor de Cocentaina, Jeroni Jacint Espinosa. Se'n conserva un oli sobre llenç titulat Sant Pere Màrtir, que crida l'atenció pel fort realisme, el dibuix precís
i l'intens clarobscur. Del període acadèmic i neoclàssic estan representades quasi totes les grans figures nascudes a Alacant o que van exercir ací la seva activitat. És el cas de Vicent Rodes, pintor d'enorme dimensió, sense qui seria difícil entendre el corrent neoclàssic a Espanya. De Rodes, el Mubag n'exhibeix un retrat a l'oli i una sèrie d'excel·lents retrats al pastel. De Josep Aparicio, un dels exponents que millor encarnen el gust neoclàssic a Espanya i considerat en el seu temps com un autèntic mite, se'n mostren dues obres. Judit amb el cap d'Holofernes i el deliciós retrat de dama. També del 18 trobem al Mubag diverses obres del pintor Vicente Suárez. Les alegories d'Àsia, Àfrica i Amèrica. I una esplèndida vista de la ciutat d'Alacant. Pintures heretades del Consolat d'Alacant i que formen part de la col·lecció d'art de la Diputació Provincial. Tanquen el període acadèmic i neoclàssic tres obres de l'alacantí Josep Peiret Alcañís, Alegoria de la geografia, La musa Urània i El retrat de Caballero, pintat el 1812. Però el protagonisme principal, i que d'alguna manera dona sentit al museu, correspon a la pintura del segle XIX. En diverses sales es presenta una àmplia col·lecció de llenços, la major part de pintors alacantins, amb trajectòria nacional i fins i tot internacional. A aquests s'hi afegeixen noms molt coneguts del període romàntic, la majoria andalusos, com Antonio María Esquivel, una de les personalitats més rellevants del romanticisme sevillà. Seu és el retrat del senyor Tomàs Roberto d'Espanya, resolt amb traç ferm i gran desinvoltura. A l'alcoià Antoni Gisbert pertanyen els comuners de Castella, on ens ofereix la seva visió dramàtica i la seva mestria en el dibuix i el color. Escena galant. Obra en què sobreviu el llenguatge rococó. I l'excel·lent retrat, Dama de Blau. El clerc llegint un llibre és obra del també alcoià Ricard Navarrete i Fos. Destaca aquest llenç per la seva preocupació per la llum i l'ombra i, sobretot, per la prodigiosa capacitat per captar del natural la figura humana. Dona a l'església i l'enamorat són dos de les tres obres que el Mubag conserva de Plàcid Francés, un altre dels pintors nascuts a Alcoi que amb només 23 anys va ser capaç de crear el Sant Francesc i el Germà Lleó. Llenç impregnat d'un aire acadèmic. De dibuix molt acurat i bella factura, destaca el realisme al rostre del sant. De Francesc Laporta, magnífic dibuixant i colorista, del mateix focus d'Alcoi, es poden contemplar dos llenços, l'alquimista i la imatge una mica ensucrada de rosa mística, de la qual, embolicada en una aura de llum, sobreïx un sentiment de fervor i puresa. Joaquim Agrasot, un dels millors pintors alacantins,
figura en el museu amb tres de les seues obres. Una vista del port d'Alacant, datada el 1875. Preciós document gràfic que ens permet reconèixer una zona tan entranyablement unida a la història de la ciutat. Manola i Odalisca. Un altre magnífic llenç carregat de fogositat i orientalisme. La indubtable qualitat de l'Alcoià, Llorenç Casanova, es manifesta en les tres obres que es conserven al museu. Oració a l'alba. Joc de xiquets. I el somni de Cervantes. En aquest quadre de tècnica clarobscurista trobem un realisme que entronca amb la tradició espanyola. L'escena invita a gaudir dels detalls que ofereix la taula coberta d'objectes, una de les parts més aconseguides del llenç. El paisatge està representat al museu per una de les millors peces de l'alacantí Francesc Buxell. El seu capvespre a Florència és un magnífic exponent de la interpretació paisatgística en clau romàntica. En l'obra d'Antoni Amorós es percep un aire costumista i l'admiració pels éssers humils. Hostal aragonès, xiquets ballant, i Bugadera de l'Escarpa són les tres obres que es poden gaudir d'aquest pintor alacantí. La fallida, obra de Pedro Serrano Bosio, representa un realisme tenyit de component social. El seu quadre, Fructarola, és una altra de les obres que conserva el museu. L'Alcoià Emili Sala figura entre el millor de la pintura espanyola de la segona meitat del XIX. El seu retrat de dama està resolt amb una pinzellada que dona uns tocs d'autèntica novetat. El museu en posseix altres tres excel·lents pintures. Alegoria de les lletres. Alegoria de la música. I el fumador de Kif, on proclama la seva passió per l'orientalisme. El Mubag guarda tres quadres del gran pintor Ferran Cabrera. Necessita vostè model? Obra d'enorme vivacitat a què contribuïs la pinzellada ràpida del mestre d'Alcoi. Venedora de flors, bon exemple del seu costumisme valencià. I una de les peces cabdals de la seua producció, retrat de Sorolla i la seua esposa, on es manifesta el seu virtuosisme i el destacat paper que té en la història del retrat espanyol. La dramàtica pintura Sols pertany al pintor alacantí Heliodor Guillén. En aquesta obra excel·lent, una dona mostra el seu dolor per la mort del seu fill. Del paisatgista nascut a Petrer, Vicent Poveda, és el xicotet llenç, paisatge d'una terrassa a Roma.
obra que l'acosta a l'univers impressionista. A la segona planta del museu s'exhibeixen les obres de pintors més recents, amb un límit cronològic. Autors de segle XX nascuts abans del 1920. De l'exquisit pintor de natures mortes, paisatgista i retratista Adelardo Parrilla, en guarda el MUBAG quatre obres. Pescatera, pastora i dues natures mortes amb fruites, molt aconseguides a força de tocs de gran riquesa cromàtica. Reflectors al mar i presagi de tempestat, llenç pintat el 1931, són les dues obres conservades d'Andreu Buforn, important artista que va triar el mar com a motiu central de la seva obra. De l'original i prolífic Emili Varela, potser el pintor alacantí més significatiu de la primera meitat del segle XX, se'n pot admirar una important col·lecció de llenços. De Gastón Castelló, pintor i muralista, hi ha al Museu L'Aquarela, Presos dormint la sesta. Calp. Vista de la Vila Joiosa. Mare i fill. I Castell de Santa Bàrbara, una de les millors interpretacions mai realitzades d'aquest indret de la ciutat d'Alacant. Una de les figures més destacades de l'impressionisme alacantí és Manuel González Santana. Dues obres s'exposen d'aquest artista. Paisatge i paisatge de l'Amerador, on els menuts tocs de pinzellada converteixen el llenç en un camp de taques, a través de les quals l'artista transmet la seva energia pictòrica. Retrat de dona és un llenç que pertany a Lorenzo Aguirre, retratista i pintor de grans composicions. La sobrietat d'elements d'aquesta pintura no exclou una forta contraposició de llum i ombra. L'expressió del rostre és una invitació a conèixer l'univers espiritual de la dona. Rigoberto Soler destaca com a gran paisatgista i cultivador d'un impressionisme costumista de gran sentit líric. Se n'exhibeixen al museu quatre llenços. L'Aiguader, Cala d'Eivissa, El Pati i Escena de Mercat, una de les més reeixides composicions seues.
disposa el Mubag de dues mostres que capten el millor de la tècnica pictòrica del pintor d'Elx, Francisco Rodríguez Clement, anomenat per alguns el Petit Sorolla. Paisatge amb figures i alegoria. Obra amb nombroses referències antigues i contemporànies. Una atmosfera clarobscurista concentra la major part de la llum en una dona en trànsit. Les composicions del gran pintor José Pérez Gil inclouen retrats, naturaleses mortes i, sobretot, paisatges d'una sorprenent qualitat. D'aquest autor podem contemplar al museu una bona quantitat de llenços. De Manuel Baeza Gómez hi ha tres valuoses obres. Barques. Xicota amb molinet. I una composició enquadrada dins del plantejament figuratiu a què mai va renunciar. Venedora d'aus. Josep Matais Montllor va cultivar el paisatge de manera lluminosa i cromàtica. Al Mubag n'hi ha dues obres. Raveig d'il·lusió i paisatge. Gens del més exquisit de la seva producció, en què l'artista domina el paisatge des d'un punt de vista elevat que ressalta la naturalesa terrestre i redueix al màxim l'espai ocupat pel cel. De Xavier Soler, autor del realisme màgic en què predomina la pincellada ràpida i una suprema bellesa cromàtica, figuren quatre quadres entre les obres del Mubag. Butaques enfundades. Interior de dormitori amb figura. Barreteria. I conversa d'ancianes. Les imatges que suggereix es converteixen en signes de potent força creadora alimentada per una irrefrenable vitalitat. Francisco Pérez Pizarro és una de les personalitats més representatives de l'avantguarda espanyola. En podem gaudir al museu d'una sèrie d'aquarel·les sense títol i d'una obra titulada Primavera al safareig. Aquest quadre planteja, amb tints de fort impacte expressiu, una visió desolada de la realitat. Dos llenços de l'interessant autor d'Elx, Sixto Marco, ocupen també el seu lloc a les parets del Mubag. De Julio Quesada, autor de gran prestigi i un dels millors aquarel·listes espanyols, en conserva el Mubag una interessant col·lecció d'aquarel·les. Thank you.
de l'universal pintor d'O'Neill, Eusebio Sempere, investigador de la llum, dels colors plans, del volum, de la combinació de formes geomètriques i del lirisme, se'n poden veure al museu quatre obres. Moviment virtual rotatori. Rombes i ovals. Desenvolupament i obertura del cercle. I sense títol, on l'encreuament de línies aconsegueix transmetre una sensació de volum i de profunditat espacial. S'hi exposen cinc aquarel·les de Vicente Pastor Calpena, considerat un dels millors naturalistes contemporanis. De l'autor cubà Pancho Cossío, un dels més sòlids del segle XX, síntesi entre el postcubisme líric de l'Escola de París i la gran tradició clàssica naturalista, en podem contemplar l'obra Gerro, esplèndid llenç que sotmet les formes a una concepció plana de l'espai. També guarda el Mubaj, el llenç Tranquil·litat al port, de Joan Lloré Torregrosa, autodidacte de singular personalitat artística. Aquest quadre és representatiu de la força que impregna a tota la seva pintura. Caixa Roja i Caixa Negra són les dues obres que guarda el Museu de l'autora alacantina Juana Francés. Destacada pintora que va participar a la Bienal de Viena el 1954 al costat d'autors de la talla de Tàpies, Dalí o Miró. De Pauline Laporta, pintora serena, intimista i nostàlgica, en podem contemplar tres obres al Mubaj: Botiga d'Antiguitats, L'Enamorada i Les cinc generacions de Maria. Llenç realista que transmet una exquisida expressió de silenci, però també de vida. Un altre excel·lent grup d'obres, Com cap femení, d'Adolf Durà. Costa Brava i Escena familiar, de Vicent Albarranx Blasco. Monover, de Lluís Vidal Mestre. Orxeta, d'Enric Lledó. Bodegón, de José Marcet. Paisatge, de José Gálvez Roig. Maresme i Cap de Sant Martí, de Joan Baptista Segarra. O Encallant barques, de Fernando Soria, tanquen el brillant recorregut per la pintura del segle XX que conserva el Mubaj d'Alacant. L'escultura i l'art mobiliari i sumptuari també estan representats al museu, tant per la seva qualitat intrínseca en alguns casos, com per l'indubtable interès que té en d'altres, com a element contextualitzador de l'entorn social i cultural, que va donar origen a moltes de les obres d'art d'aquesta col·lecció. Un altre apartat d'interès el constitueix el gabinet d'obra sobre paper, on gravats, aquarel·les i dibuixos representen aquestes disciplines artístiques considerades injustament com a menors en molts casos. Les obres que en formen part ens aporten, a més, nombroses dades històriques sobre les formes de vida quotidiana i els paisatges, desapareguts en ocasions, i que van conèixer els nostres avantpassats.
1.200 metres quadrats d'exposició permanent i 500 de què disposa el MUBAG per a exposicions temporals estan al servei d'una cultura i d'un poble. Aquesta és una col·lecció que pretén donar testimoni d'èpoques passades. Ofereix al visitant la creació artística de la província d'Alacant, amb la voluntat d'incitar-lo al gaudi i a la reflexió. Som davant d'unes formes de creació i relació social diferents de les actuals, però que han condicionat, en termes històrics, totes les que avui practiquem.